Dia de la Pau i no violència, els grups de 3è al 6è hem fet una assemblea on hem posat en comú uns punts treballats anteriorment sobre el tema dels refugiats, els quals hem escollit en el següent manifest. Que tots els governs siguin més empàtics i pensin més en totes les... Si estem en la pau amb nosaltres mateixos, encomanarem pau als altres. Respectem les opinions dels altres i expressem les nostres opinions lliurement. Resolem els conflictes i el món. Compartim amb els nostres les nostres coses. Ser positiu davant els problemes de la vida. Hem de solucionar els problemes en el moment perquè no es facin cada vegada més grans. Que no hi hagi més guerra. Obrim les fronteres perquè tothom pugui viure en un món millor. I ara els vostres companys els llegiran un fragment del Decàleg per la Pau. Comparteix les teves coses amb els altres. Et farà més feliç. Aprèn a escoltar i comprendràs millor els altres. Valora els teus amics i li donaràs seguretat. Treballa en grup. Ningú sap més que tots junts. Molt important, estimat.